nom d'Ara Llibres, gràcies a tots per haver vingut. Jo seré molt breu perquè em digués així l'editor. No diré que no pinta res, però dic que és evidentment el que menys ha de parlar. Jo volia dir unes coses molt ràpides. En primer lloc, que no és una cosa que jo digui de forma freqüent, però avui la dic clarament. És un honor publicar aquest llibre, que a més nosaltres sentim com un dels més importants que haurem publicat a Ara Llibres. Volia explicar la iniciació a la vida real i per tant reconec que vaig ser un privilegiat perquè aquest llibre, La Via, en Francesc i el Lluís Maria ens el anaven explicant a mi que era un recent sortit de seminari i amb un grup d'universitaris que ara aleshores estàvem estudiant tots i és el solc que l'arada dels peus dels caminants va obrint per totes les terres de la meva estimada nació catalana. A cada llar, a cada barri, a cada poble o vila, a cada comarca i vegueria, a cada país, el caminant hi diposita una llavoreta de comunitat de veïns. Totes elles, algun dia conformaran l'arbre de comunitats de la Comunitat Nacional dels Països Catalans. Donar les gràcies no només a vostès que estan aquí presents, a tots vosaltres, sinó als components de la taula que han parlat i especialment a tots els mitjans que han fet un esforç per arribar al lliurament de Lluís Maria, molt especialment aquells que han opinat a tants llocs positivament, Lletres, a Punt Diari, el Diari de Girona, Serra d'Hort, el Pregó, a l'ONGC i tants altres que potser no cal esmentar per no oblidar-ne en cap. I també a moltes persones anònimes que fins i tot han arribat a batejar aquell prat on ell es va oferir, que els pagesos en diuen el pla de plans, i que com que està molt prop de l'Ot hi ha anat diverses vegades, amb el nom de Lluís Maria Xirinats i han posat allà ja un cartell. M'agradaria esmentar el doctor Piolans, quan diu que l'ésser humà es troba en contacte amb dues esferes espirituals. La primera, amb l'absolut interior, la guspira divina individual que tots portem a dins. Ocupats per Espanya, per França i per Itàlia des de fa segles. He viscut lluitant contra aquesta esclavitud tots els anys de la meva vida adulta. Una nació esclava, com un individu esclau, és una vergonya de la humanitat i de l'univers. Però una nació mai no serà lliure si els seus fills no volen arriscar llur vida en el seu alliberament i defensa. Avui, la meva nació esdevé sobirana absoluta en mi. Ells s'han perdut un esclau. Ella és una mica més lliure perquè jo sóc amb vosaltres, amics.